L'edat ideal per a operar uns peus plans està entre els 11 i els 12 anys. Este problema afecta el 20% de la població. En la majoria dels casos es corregix amb l'evolució del peu, però queda un grup que arrossegarà la malformació tota la vida. És el cas d'este menut, amb una patologia molt acusada que no soluciona ni les conegudes plantilles. A l'Hospital General de València l'implanten una pròtesi especial que recol·loca els ossos. Les plantilles el que fan és corregir l'apollo però el que no fan és corregir el peu eh, a el que eh, diríem a la normalitat. El que fem és col·locar una pròtesis en la zona que es diu el seno del Tarso per alçar el pont del peu. La pròtesi és semblant a un tornavís de fuster que s'expandís davall de del turmell. Dos anys després s'extrau. És que el xiquet eh, arriba a lo que és l'adolescència en una disposició del peu i en un apoyo normal. Això és es el més important,. Perfecto. Hi ha quatre graus de peu pla. Esta pròtesi per a casos extrems comença a utilitzar-se ara en estètica per a crear el pont i evitar el dolor, una manera determinada de caminar o les plantilles que, segons els experts, només servissen per a corregir la postura però no el curen el peu.